sembla ben bé que s'hagin fet els blocs. Simplement és el canvi de fase. De gas a líquid. A temperatura ambient, si el tornem a treure, el es tornarà inflar. Ràpidament, s'infla. Si voleu més informació o si mireu aquest web... Continuament hi ha gent que diu, jo ara faré aquest tros, jo faré aquest altre, i això serveix per fer projectes que no es pot fer. És la nostra aula de pràctica jurídica. Aquesta aula la utilitzem per simular judicis, determinades assignatures, és un sistema... Sí, ens interessaria que passés l'acusat, que no sé... Bé, doncs donem inici a l'acte de judici. ¿Y es cierto que usted dejó de pagar las facturas? No, no, en ningún momento. Yo siempre pensé que estaba todo pagado. Mira, el pago de las facturas de los dos últimos meses con el importe de 1.028 euros.